Benvingudes a l'últim butlletí de l'Institut Català de les Dones abans de les vacances d'estiu. Avui entrevistem Manuela Fernández Ruiz, la directora de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, l'ens responsable del desplegament de la Llei d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. Arrenca l'estiu passat, aquesta oficina va tenir coneixement de diferents casos de discriminació a les piscines públiques. El Departament d'Igualtat i Feminismes ha enviat una carta als ajuntaments recordant-los que vetar el topless, prohibir l'alletament i generar situacions de discriminació, com per exemple prohibir l'accés amb vestits de bany integrals o impedir l'entrada a qualsevol col·lectiu pel seu origen o ètnia a les piscines municipals, és discriminatori. En parlem amb ella. Benvinguda, Manuela. Hola, gràcies. Hola, Xènia. A veure, comencem. Explica'ns quin és l'objectiu de la campanya La meva piscina no discrimina. Bé, això va començar, de fet, va començar l'any passat. Saps que l'oficina es va crear a finals de març del 2022 i llavors vam començar a treballar amb la Secretaria de Governs Locals del Departament de Presidència com per fer aquesta actuació adreçada a les piscines municipals, però com no ens va donar temps, va començar ràpidament la temporada de piscines d'estiu. Llavors ho vam ajornar per aquest any. Llavors aquest any, com que teníem preparada la feina, vam fer una comunicació als ajuntaments durant el mes de març, a tots els ajuntaments, i bàsicament el que era és enviar com una mena de carta informativa, una circular, explicant doncs, que la normativa municipal de piscines havia d'estar harmonitzada amb una. Posteriorment, això va sortir també a premsa, llavors nosaltres ja estàvem preparant una campanya més enfocada a l'estiu, perquè això ho vam fer al març, i aquesta campanya doncs, s'ha iniciat, si no recordo malament, aquest dimecres, amb una piscina a Manresa. Llavors, bàsicament, el que hem fet no és res nou, però el que fa la llei 19/2020 d'Igualtat de Tracte i Discriminació és concretar, d'alguna manera, no? Aquelles situacions que, com que són discriminatòries, doncs no han de formar part d'una normativa municipal. No? En concret, la prohibició del topless, la prohibició de llectar infants a les piscines i la prohibició de fer servir vestits de banys, no? Que cobreixin més parts del cos, perquè són situacions que ens han anat arribant també a l'oficina a través de denúncies o d'informació des de que es va crear. Així com a resum molt ràpid. També recordàvem amb aquesta comunicació coses que ja sabem que no es poden fer, però no està de més recordar-los, no? Que té a veure amb l'admissió, no? I amb que no es pot fer fora ni es pot no tractar bé a persones pel seu origen cultural, no? O ètnic. Obvi, no? Sí, moltes de les coses que fem realment són òbvies, no? Però com que no són, a vegades els drets estan reconeguts, no? Formalment, però crec que som les institucions també garants de fer-los efectius. Sí, fa una feina molt important. Manuela, i quins són els següents passos després de de la campanya de la meva piscina? Hi ha alguns passos futurs? Bueno, realment la campanya té la idea de, no? Si has vist com els cartells, no? La meva piscina no discrimina, que sigui com molt transversal i molt general, no només orientat, no? O enfocat al tema del topless o de l'alletament no? O els vestits de bany, sinó que realment una piscina, i a més si és municipal, per tant és un servei públic, no? Ha de ser doncs, un espai per a tothom. No? Llavors, penso que aquesta campanya és amb això molt intel·ligent, perquè es pot fer servir sempre, perquè dona com una mena de segell de qualitat, no? La meva piscina no discrimina, i és com molt senzill d'entendre tant no sé, per nens petits, no? Per diferents persones. Llavors, realment no hem fet res com molt, anem a dir, molt revolucionari. Vull dir, el que hem fet és un recordatori perquè sí que coneixíem que ja hi havia ajuntaments, diguem-ne, que ho feien bé, però és com una actuació preventiva amb la línia, a més, de que les situacions no s'hagin de denunciar per fer-ho bé. Llavors, en aquest sentit, és com una cosa molt clara. Sí que és cert que, com que també ens han arribat altres tipus de denúncies, per exemple, ens va arribar l'any passat una respecte a una piscina comunitària. Fa mesos també hem començat a treballar amb els col·legis d'administradors de finques de Catalunya, amb els 3 col·legis que acullen tots els administradors i administradores de Catalunya, per fer una mica el mateix, no? Però de cares a les propietats de comunitaris on hi ha piscines. I estem treballant encara, vull dir, no hem arribat encara. Però serà com una actuació similar, no? En el sentit de que no hi hagi cap regulació d'aquests espais, no? Que pugui ser discriminatòria.
Perquè sí, així en general, quines són les funcions de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació? En general, diguem-ne que és el desplegament d'aquesta llei, no? És una llei molt, vull dir que té mínims i té màxims, és una llei que s'aprova el 30 de desembre del 2020, el darrer dia de la legislatura, o sigui, per unanimitat. Per tant, realment és una llei amb molts reptes, amb moltes expectatives, i d'alguna forma l'oficina, no? És com l'organisme que ha de desplegar, no? I ha de fer efectiu tot el que recull aquesta llei, que són moltes coses, eh? Vull dir que això no ho farem en 3 anys, realment. Això de manera general. A nivell concret, algunes de les funcions que tenim a l'oficina són molt interessants perquè tenen a veure amb treballar les conseqüències de que es donin situacions de discriminació, no? I també a nivell de que té potestat sancionadora. Llavors, és interessant no perquè haguem de transformar la societat de cop de sanció, evidentment no funciona així, i principalment tot el que recull la llei té a veure amb política pública, amb disseny, no? De polítiques públiques antidiscriminatòries a tots nivells, en tots els àmbits materials, però el fet de que tingui de discriminació amb l'àmbit administratiu. Això és important, eh? Vull dir, aquesta llei no regula l'àmbit penal ni social, ni la inspecció de treball, però tot el que està, diguem-ne, a la base de la piràmide de l'odi, no? De la violència, sí que hi tenim competència. I això és moltíssima feina i moltíssimes situacions, perquè malauradament continuen havent-hi no? Vulneracions de drets en aquest àmbit. Per tant, les funcions són diferents, no? Des de crear convenis, des de fer un treball com molt potent d'interlocució amb altres unitats, però la potestat sancionadora o, per exemple, constituir-nos no? Com a com a ens que pugui fer mediació. O sigui, la llei també recull, que penso que és molt potent, de que quan les situacions de discriminació es donin amb la pròpia administració pública, que serà preferent la via de la mediació. I això ens fa doncs, pensar molt, no? I haver de desplegar un procediment que vagi molt més enllà d'una sanció, no? Sinó que vagi realment a tenir incidència amb la víctima i amb el seu entorn, amb la seva família, amb la comunitat, però també amb el victimari. Llavors, li aporta com molta potència a nivell com de transformació, com et deia. Bueno, a mi almenys jo ho valoro així. Perquè abans em parlaves de la llei, de l'aprovació de la llei. Quin canvi va significar aquesta llei, així Jo penso a grans trets? realment la majoria de drets que estan recollits ja estan recollits, no? Amb lleis de rang superior. Vull dir que la novetat no és aquesta, no? La novetat és que sigui una llei d'àmbit català i que concreti una mica més, perquè no deixa de ser una llei, que concreti molt més formes. Per exemple, és la primera llei que històricament reconeix l'antigitanisme. O sigui, fins ara les lleis que havien parlat d'antigitanisme eren per oprimir, no? I per eliminar el poble gitano, ja físicament o culturalment. Llavors jo recordo molt quan vaig llegir la llei el mes de febrer del 21, no? Sense tenir aquest càrrec ni estar, i emocionar-me, no? Com a dona gitana, perquè de cop i volta era la primera vegada que hi havia una llei, no? Catalana al meu país que reconeixia una situació de 600 anys que fins ara no s'havia reconegut de manera específica, perquè hi ha situacions, no? Això ho sabem molt bé, i la perspectiva de gènere ens ha ajudat, hi ha situacions que o reconeixen de manera concreta o no es poden treballar perquè no les sabem identificar, no? Especialment quan tenen a veure amb discriminacions i amb desigualtat, no? Que són estructurals. També penso que és molt potent el fet de que li aporti tot el tema de la mediació i de buscar resoldre les situacions com d'una altra manera, més enllà de la sanció. El règim d'infraccions, tot i que no és l'objectiu principal, però és important. Quantes lleis hem tingut, no? Que no han tingut aplicabilitat per no tenir un règim de sancions, no? O que no hi ha hagut conseqüències i que no passa res si no es desplega, per exemple, no? I després també crec que aquí el Parlament de Catalunya va ser com molt intel·ligent, i les entitats, no? Que portaven molts anys intentant aprovar aquesta llei i demanant-ho, el fet de que no és una llei que es dirigeix només a un col·lectiu, no? No és la llei que té a veure amb el racisme, no? O amb el masclisme, sinó que és una llei transversal que recull fins a 12 eixos de discriminació, que és molt àmplia, que jo sàpiga és l'única que recull, per exemple, de manera específica també l'aspecte físic, no? I per tant tot el que té a veure amb grassofòbia, i deixa també com un altre eix més obert, no? Per totes aquells eixos que també estiguin reconeguts per organismes internacionals. Doncs s'ha avançat una mica aquesta llei catalana a la futura directiva europea, que s'ha d'aprovar enguany, que precisament el que està fent això, no? Després de més de 20 anys de la directiva europea 2000/43, no? Que era d'igualtat de tracte i no discriminació a nivell ètnico-racial, ara estan fent una on s'integrin totes, no?
també el fet de que totes es posin sobre la taula et fa treballar i fer una anàlisi de la discriminació a nivell interseccional, que també és com molt important, no? Que la llei també el que ens diu a les administracions és que hem de tenir en compte aquesta perspectiva. Per tant, jo crec que el que és molt potent és això, no? Que és una llei per a tothom, no? O sigui, el tema de capacitisme, no? O diversitat funcional, el tema de l'edat, o sigui, tothom anirem passant per la vida i tindrem com unes situacions que tindran un impacte en nosaltres, no? És a dir, jo penso que això és el que la fa també com molt, bueno, doncs, com tu deies, no? Un abans i un després, no? Amb una llei com aquesta. Totalment. Ja ens ho has explicat una mica per sobre, però ens pots posar algun exemple de quines situacions són denunciables davant l'oficina? Així, Val. 4 exemples? Realment és com un àmbit molt inexplorat perquè, diguem-ne que tot el que queda per sota del Codi Penal, d'acord? Tot el que no són infraccions reconegudes al Codi Penal i que tingui un component discriminatori, entraria dins del que regula aquesta llei. És cert que l'article 43, que parla de les infraccions, n'hi ha moltíssimes, algunes són molt concretes, algunes no tant, per tant, és cert que la situació s'ha d'encabir, és a dir, s'ha de poder ajustar molt bé al que diu la infracció. Però bàsicament són qualsevol tipus de situació que tingui com a forma de discriminació una o més situacions reconegudes a l'article 1.3, és a dir, aquests 12 eixos de discriminació, i que puguin encabir-se. Què vol dir? Que fins ara aquestes situacions quedaven fora. Fins i tot si algú ho portava a un jutjat, s'arxivava, no? Perquè no arribava a constituir una infracció penal. I ara, doncs, això té un recorregut administratiu, o sigui, té un, no? El nostre procediment és un procediment sancionador, no? A nivell administratiu, però té tot un recorregut. Té tot un recorregut que, a més, el que estem prioritzant amb aquest procediment és que les víctimes tinguin un espai que no tenen enlloc. Amb el procediment administratiu no existeixen víctimes, no? No sé, si pensem en una multa de trànsit, no? Existeix, no? La part infractora, jo he aparcat malament, existeix l'administració que, no? Que d'alguna forma m'ha de sancionar perquè jo he aparcat malament. Però no està pensat perquè hi hagin víctimes. Llavors, el que estem creant nosaltres és tot un procediment que no només dona un lloc a les víctimes, sinó que els hi dona un lloc central, no? Important, precisament perquè puguin reparar, no? Perquè puguem reparar, no? Conjuntament una mica el dany patit. Per tant, són múltiples situacions, no sé, vull dir, des de situacions... Ens arriben molts casos, per exemple, de racisme immobiliari, que estem treballant-ho també ja ho diré, amb l'Agència Catalana de Consum, no? Perquè el consum té competència... amb consum, perquè l'Agència Catalana de Consum té un conveni amb habitatge, llavors les situacions que provenen d'una empresa, on hi ha una empresa, i tenen competència, però estem treballant conjuntament, no? Hem fet formació amb ells, els hem format amb la llei, i ens passen molts casos. Dels casos que menys ens arriben són de diferents tipus de racisme. En segon lloc tindríem LGTBI-fòbia. Poden haver-hi situacions, no sé, des d'un tema més, jo què sé, insults o conflictes, però que no és un conflicte entre tu i jo, sinó que té un caire discriminatori. També ens arriben casos bastant durillos, per exemple, d'educació a diferents nivells, o sigui que situacions que tenen a veure amb els centres educatius o amb la comunitat educativa. De digitalisme en tenim poquets, perquè realment les dades que tenim de denúncia en general, de denúncia de discriminació, és de moltíssima infradenúncia, es parla d'un 80%, per exemple, de grans superfícies, no? que tracten de manera discriminatòria especialment a dones gitanes, o, ara, vull dir, estic com intentant fer un resum, però el que és important és, a més, és això, no? Que eren situacions que fins ara no tenien un lloc a nivell judicial. De fet, des de que es va aprovar la llei estatal d'igualtat, el juliol de l'any passat, ens arriben molts casos de jutjats. És a dir, aquestes situacions que arriben a un jutjat, si aquest jutjat considera que això no constitueix una infracció penal, ho han d'arxivar, però tenen l'obligació de fer-nos arribar aquest expedient a nosaltres. I ens van arribant. O sigui, cada mes van arribant aquests casos que, a més, ja estan investigats, ja estan, no? Ja està feta la instrucció i ens és com més, anem a dir, senzill, no? A continuar aplicant el nostre procediment. Vull dir que és important que estem, jo crec, que ocupant un espai que fins ara no estava ocupat, no? Ni regulat. És molt potent, Manuela. I ja per acabar, què ha de fer algú que vulgui denunciar una discriminació? Com ho ha de fer? El primer que vam fer al març, de fet abans de posar en marxa, no? O de crear l'oficina, va ser
pensar molt en una forma de denúncia que fos el més accessible possible, no? Seguint una mica els criteris a nivell europeu. I veiem que, tot i que hem fet un formulari que està penjat a internet, tot i així a la gent li costa arribar. Però el que hem fet és posar en marxa un formulari per poder fer aquesta denúncia, que sigui senzill, que està amb les llengües, diguem-ne, oficials, és a dir, català, castellà, aranès i també en anglès, i que estem preparant també amb les llengües més parlades a Catalunya. Aquest formulari es pot fer servir de manera online, des del mòbil mateix, o també de manera presencial. Tu te'l pots baixar, el pots omplir, i te'n pots anar a qualsevol seu de registre, a qualsevol, per exemple, oficina d'atenció ciutadana. I, a més, hem fet formació a les oficines d'atenció ciutadana que tenen com ordinadors a dins, que són com més noves, que són, a més, la de Girona, a Lleida, la del districte administratiu, a Barcelona, i la de Tortosa. I des d'allà, directament, tu pots demanar hora, cita prèvia, igual que la demanes, per exemple, pel metge, no? Doncs pots demanar una cita prèvia i et poden assessorar. També, trucant al 012, et poden explicar com fer servir aquest formulari. També se'ns pot trucar a nosaltres i demanar, doncs, fins i tot una reunió telemàtica o presencial per fer com una mena d'assessorament predenúncia, perquè a la gent li costa molt, o sigui, li costa trobar-nos i també li costa... No és senzill, eh? Vull dir que anava a dir primer, ho estem intentant facilitar, però realment veig que a vegades costa. Vull dir que crec que és una llei encara molt desconeguda, que la majoria de gent que pateix discriminacions moltes vegades no és conscient de que això es pot denunciar i que pot tenir una conseqüència, no? I acabes com normalitzant també aquest tipus de... I que hem de fer també molta feina, i això és feina nostra com a institució, de fer moltíssima formació i sensibilització, no? Per tota la societat. Bueno, a poc acabeu de començar, com has dit, Manuela. Sí. Bueno, doncs moltíssimes gràcies. Digues. No, deia que és com que tenim, no? Com que venim amb 20 anys, vull dir, des de la primera directiva europea que va ser el 2000, la sensació aquesta de dir, ostres, estem en una... Vull dir que hem de fer com moltes coses perquè fem tal, però tens raó, realment tenim un any i escaig, vull dir que... Paciència. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Manuela. Ha sigut molt interessant la conversa amb tu i que passis bones vacances. I fins aquí l'entrevista a la directora de l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, Manuela Fernández Ruiz, pel podcast del butlletí de l'Institut Català de les Dones. Gràcies per escoltar-nos i bones vacances si en feu.